La funció del joc a la societat, des de temps immemorials, és molt important. O sigui, per començar, els nens, a través del joc, aprenen. No? O sigui, s'entrenen, aprenen coneixements, però també, a nivell tant de joves com adults, ens ajuda molt a relacionar-nos. Ens ajuda també a entrenar el cervell. No? És a dir, que hi ha jocs que poden ser matemàtics, jocs que t'ajuden a entrenar el de llengua, jocs que t'ajuden amb el tema de coneixements generals a nivell del món, etc. No? Per tant, diguem que el joc és forma part de la persona des de sempre, és a dir, hi ha jocs que es coneixen des de fa més de 4.000 anys i formen part de la cultura, perquè el joc és cultura. Saber per què ara es venen més jocs de taula que abans és la pregunta del milió, és a dir, ningú sap del cert, però segurament hi ha diversos factors. Potser una mica el factor primer és de contagi, amb els països del nord d'Europa, com Alemanya o França també, Països Baixos, etc., que s'hi juga molt, i segurament per contagi s'ha anat aprenent aquí, no? S'ha anat allà, s'ha vist, i hi ha gent que ho ha portat cap aquí, a poc hi ha hagut boca a orella, i això ha fet que hi hagi més jugadors. Per altra banda, s'estan fent jocs molt bons, és a dir, si un pensa només en els jocs d'abans, com el Monopoly, el Risk, el Trivial i, no sé, el Parchís o la Oca, ara mateix els jocs tenen moltes més possibilitats, són molt més rics, dinàmiques molt més divertides, més ben trobades, molt més interessants. Hi hauria un factor que jo intueixo, però no en puc estar segur, que és el tema de la crisi. La crisi ha ajudat, perquè jugar és molt, molt econòmic. És a dir, tu et compres un joc que pot durar moltes i moltes i moltes tardes i moltes hores de joc, i potser té el cost d'una anada al cinema d'una tarda. El públic objectiu dels jocs de taula és una pregunta que segurament porta molt a la idea aquella de que jugar és de friquis, no? Són quatre nois una mica peluts i que van vestits de negre que es posen a una taula a jugar, no? Però no és així, la realitat no és aquesta. La realitat és que juga qualsevol tipus de persona i, de fet, el boom del joc de taula ara mateix es dona sobretot a nivell familiar, és a dir, pares que juguen amb altres pares, amics que juguen amb els amics, pares que juguen amb els nens, nens que juguen entre ells, i per tant, jugar és intergeneracional i per tot tipus de persones. Aficionats a Girona, n'hi ha molts. Cada cop n'hi ha més, és a dir, està havent-hi un boca a orella important. Nosaltres notem molt que la gent ens ve aquí perquè ve recomanat per gent que ho ha descobert fa poc i, per tant, estem notant que estem donant a conèixer el joc de taula a la gent. Nosaltres hem creat un grup de Facebook que es diu Juganers Girona, on volem que la gent es vagi apuntant per dir, bueno, soc aficionat als jocs, doncs amb aquest grup de Facebook sé que hi haurà altra gent de Girona que també juga i, per tant, puc fer quedades per partides, puc comentar dubtes sobre jocs o quedar amb gent que li agraden els jocs que m'agraden a mi. Nosaltres oferim un servei que els grans magatzems mai podran donar, que és que la gent pot venir i preguntar pels jocs, i no només preguntar i que li expliquin el joc, que ja és molt, sinó a més fins i tot obrir el joc i ensenyar-lo i veure exactament què hi ha dins la capsa. Però no només això, sinó a més aquí tenim una taula on podem provar el joc i, de fet, ara fa una estona estàvem amb gent jugant perquè havien comprat un joc, no en tenien les instruccions i, bueno, han tornat per demanar com es juga això i com que tenien una estona, doncs ens hem posat a jugar-hi i així l'han après, no? Per tant, expliquem els jocs, expliquem, resolem dubtes, aconsellem, no? Jo sempre dic que el nostre objectiu és ser com els llibreters dels jocs, no? De ser un jugater en el sentit de llibreter, no? Que recomana joc, que coneix el client, sap quins gustos té i, per tant, li pot dir, mira, ha sortit aquesta novetat o hi ha aquest joc que no tens que a tu t'agradarà i fins i tot seure i provar-lo.